No podem comparar simplement el cost de construcció de finals dels anys 60 o principis dels 70 amb els ingressos corrents que han anat obtenint aquestes empreses. Bàsicament perquè no té cap sentit comparar un euro d'avui amb un euro de l'any 67 o 70, i tampoc es considera en aquests anàlisis que es fan ni els costos de manteniment ni les inversions que s'han anat fent durant tots aquests anys, bé perquè s'hagin fet inversions sobrevingudes o bé perquè hi hagi hagut un acord amb l'administració per fer inversions a vegades en la mateixa autopista, a vegades en altres autopistes fins i tot. Per tant, aquest és un sector en què hi ha molt poca informació sobre fins a quin punt cada una de les concessions està amortitzada o no. La decisió no és fer una petita rebaixa, descomptar el que passi més sovint, no passa per aquí. Volem anar a l'origen, i l'origen està en què hi ha unes lleis i unes coses que frenaven l'enriquiment dels beneficis d'Abertis, Acesa en el seu moment, que els limitava a un 15%, i volem que això es torni a tenir en compte. I aquest 15% per sobre del 15% dels beneficis que han estat guanyant de més a més, volem que això es reinverteixi, que deixem de pagar peatges, volem que es faci justícia des del començament. Tot això que s'ha amagat legalment a favor d'Abertis, volem que es treguin els draps bruts i que se'n parli. Per tant, no volem tornar a pagar, això és el que no volem. Quan es tracta d'una autopista en la que hi ha molt de trànsit, l'empresa privada concessionària, com és lògic, un cop ha aconseguit amortitzar la inversió feta, tots els anys que li queden fins al final de la concessió són beneficis que obté. Per tant, quan abans recupera la inversió feta, per tant, com més trànsit té i menor és la inversió, més anys té de beneficis. Hem de tenir en compte que es tracta d'un negoci en què hi ha un contracte fix. Al moment que tu dones una concessió a una empresa concessionària, saps automàticament quin dia acabarà aquest contracte. Per tant, quan abans amortitzes la inversió, més anys de beneficis. Però també hi ha un risc associat. Per exemple, a Madrid, la majoria de concessionàries, o de fet totes, s'han atrapat els dits amb aquestes concessions, perquè la demanda ha estat molt més baixa de l'esperada i els costos molt més alts. Per tant, mai recuperaran aquesta inversió. Per tant, la indústria pot ser una de les beneficiades si escull bé les inversions. L'altre beneficiat acostuma a ser l'administració, perquè quan una autopista és gratuïta pels usuaris, no és gratuïta per l'administració. L'administració ha de fer el manteniment. Si hi ha una concessió, és l'empresa privada qui assumeix el cost del manteniment. Per tant, pressupostàriament, l'administració també s'ho estalvia. És un joc d'interessos tan gran, un joc d'interessos i d'amiguismes i de conxorxes entre els que estan remenant aquest grup de treball, que no es pot entendre. És a dir, no es pot entendre, i per això sempre estan tocant només petites cosetes. Descomptarem aquell peatge que s'estan queixant molts i descomptarem una mica, perquè no es queixin. Trucarem allà que no es queixin. Però Abertis continua guanyant i guanyant i guanyant i guanyant. I la funció d'Abertis era pagar les infraestructures. I si hem de pagar més per manteniment d'infraestructures o perquè el nostre país necessita més impostos, que ens ho diguin clar i paguem més impostos. Però el que no hem de fer és, per circular amb seguretat, tenir que anar per unes vies que no són segures i tenir l'autopista, on si volem anar, una bestiesa, no voldria dir una xifra exacta, però crec que he llegit al voltant del 80% del que paguem a l'autopista se'n va per beneficis als accionistes. No és just, no és just.